Sí, jo sobre aquest cas, la meva reflexió és que el personatge ja n'hem parlat prou, ja l'hem retratat. Jo el que espero és que els jutges vagin per feina i que aquest home se'l condemni pel que li toca. I, en canvi, no crec que hàgim d'entrar en una fase de linxament, perquè el linxament és la solució més fàcil per no tocar el problema de fons. I el problema de fons, per tant, jo dono per dit tot el que es diu d'aquest senyor i ara, per mi el problema de fons és el que jo, modestament, en dic la feudalització, la neofeudalització de Catalunya. I jo crec que aquí a Catalunya no hi ha meritocràcia. I és curiós perquè és un país que es va construir una mica, segons explica Vicenç Vives, etc., doncs es va construir amb l'esforç individual, amb el treball i l'esforç que des del 17, 18, 19 i part del 20 doncs una classe empresarial va crear i el treball dels menestrals i l'esforç de tothom va construir-se precisament gràcies al mèrit i al treball. Aquí hi ha unes castes que jo faig servir el concepte de feudalisme, que naturalment a l'edat mitjana els senyors feudals es barallaven molt entre si, però també pactaven. I aleshores cada vegada que guanya un nou grup, un nou feu entra i té un paper important, no renova la societat. Entra ell amb els seus, en grup, i reparteix el territori. I aleshores hi ha uns senyors, uns que serveixen a aquests senyors, i els altres senyors es barallen, fan veure que moltes vegades es disputen coses, però en realitat el que fan és repartir-se el pastís. I per això faig servir aquesta idea del dentista, que un el va veure... L'acudit de no ens farem mal. Sí, del no ens farem mal. I repartint el pujolisme, què va fer en relació amb l'statu quo anterior? Doncs adaptar-se a una situació, portar els seus, però no va fer desaparèixer, diguéssim, l'statu quo del que se'n deia el franquisme sociològic. I ara, quan han entrat els del tripartit, que són diversos entre ells també, doncs han empès uns nous grups. Per tant, podríem dir, la societat catalana es renova molt. Home, Montilla, Corbacho, Carot, Puigcercós, que venen de comarques, aparentment es renova molt la societat catalana, però no es renoven pel mèrit individual, per l'esforç individual de cadascú, sinó que entren grupalment. No només ells, que encara podríem dir tenen mèrit si van endavant de tot això. Montilla té el seu mèrit, Corbacho té el seu mèrit, però quin mèrit té el personatge X que entra a dirigir un centre cultural o entra a dirigir una estructura determinada només perquè és amic d'aquests nous i que ha entrat amb la tropa i ha ocupat un espai? Quin mèrit té? Hi ha una